Doncs el garum és això, el resultant aquest, i després a Tarragona, a Tarraco, fan un garum, i és el que nosaltres farem, que està fet amb olives negres, anxoves, olives negres, all, oli, herbes aromàtiques, cogombres amb vinagre i vinagre. Farem uns peixos que es diuen pissa, i els farem amb fonoll fresc, cilantre i garum i porro. Tallarem el porro petit, el fonoll petit, tot això ho saltejarem i farem un estofadet de pèsols, o de desgranar pèsols també, etc. Farem un rostit de vedella, una vedella rostida, la farem a trossets petits perquè no tardi massa, vull dir, ells com que es pot fer o en trossos petits o grans, jo penso que ho farem petits ja que nosaltres tenim una miqueta el temps limitat. I de postres farem uns dolços, que és el que al principi us he dit que es fan exactament igual de l'època romana a que es fan ara. Les torradetes de Santa Teresa, no sé si n'heu sentit a parlar, torrijas. Doncs això ve de l'època dels romans. I l'única diferència que jo he trobat amb la recepta és que ells diuen posa a remullar el pa amb llet, el reboses i el fregeixes i després en acabar se li posa mel per sobre. I nosaltres en aquesta llet que posem el pa a remullar la bullim abans amb una branqueta de canyella i un tros de pell de llimona. És l'única diferència que no he trobat en el llibre de Pici i ho sento, que jo l'he afegit. Bé, ja us he explicat el que farem. Per tant, estarem anells, polsera, Bé, ens traiem les jaquetes. Veus que tens les dues parts i es veu fàcilment? Veus com ho faig? Doncs acabeu de fer, feu això i així no ens trobarem la terra valents, buit, tot tallat. Cuchillo. A veure, la carn, passa-me-la. Aquesta carn és molt tendra, es diu llata, és de vedella. I la característica és que veieu que té un nervi aquí al mig. Si no fos pel nervi aquest, és igual que un filet. Però després no s'aprecia tant perquè hi ha el nervi aquest. Però jo passo de tot perquè és boníssim i l'utilitzo. A veure, fem dauets, diguem-ne que puguin ser una mossegadeta, perquè així ens punxem ja ens ho podrem menjar, d'acord? Que cobreixin el fons de la cassola. Tenint en compte que l'oli d'oliva és un oli que creix. Quan s'escalfa, creix.
per la qual cosa, com que pensem que augmentarà una mica, que no gaire, doncs llavors potser en tindrem prou. Si no, sempre és el mateix agafar-lo. Llavors la mà va estirant, sense por. Molt arrant. I veuràs el que fas. D'acord? Està bé un cuiner, Això no cal fer. No enllava aquí. Va, això. A la carn. Amb la ceba. Va allà, dale pa. No, no se tapi. Sí, no se tapi. Sí, està fent sí. Dale pa allà. Vinga, ja podem anar. Aixecat? Ja has vist que he aixecat poquet. Ja, sense depositar-la, no tirar-la, depositar-la. Depositar-la. Molt bé, una altra. L'altra aquí. Vinga, ja està. Ara para. I, perfecte. Posa més paper aquí. És que meu, Más estilo, tío. Però bonito, el plato. És superimportant que sigui bonic. Molt important. con Els peixos sí, has de pagar el foc? No. Con estilo. Que ha de ser bon, ha de ser dulce. Jo, dulce sí, però... Però que fos Víctor! Va bé. I us aneu ja a la taula. Ja vull a la taula. Tothom a la taula, sisplau. Dos plats de fred a la taula. Aquí dos plats. Aquí cal que me quedo. Felicitats, us ha sortit tot molt bo, molt bo. No m'ho crec. El que porta? Doncs la vedella... No, si t'ha agradat. Ah, sí, és boníssima. Què és el que més t'ha agradat? Això. Això, a veure, això que no he pogut menjar jo. Molt bé.
Qui més, qui més? Doncs bé, el taller ha estat realment impressionant. Hem fet un tast de tots els plats, una mica així per sobre, hem menjat pèsols, que estaven molt bons. Potser la carn ha sigut el que menys m'ha agradat, personalment. Després les torradetes de Santa Teresa, que ja n'havia menjat, però fets amb una cuina agafen un cert gust més especial. I el garum, que és el que sobretot he cuinat jo, superbo. O sigui, tenia moltes ganes de provar-ho i realment m'ha agradat. I el taller en si ha estat realment espectacular, però sí. Crec que el taller ha estat molt bé, que ha valgut la pena venir aquí. Hem cuinat 3 plats, que és un dels pèsols, el segon que ha sigut amb la carn i el tercer que hem fet un garum, que és d'olives, i crec que ha estat molt bé. Bueno, que el taller ha estat molt bé, s'han notat molt les diferències i que ens ha encantat. Sí, el que més m'ha agradat del taller han sigut els pèsols, que estaven molt bons, i les torradetes, que estaven fetes, que a vegades ma mare també me les fa. Que estem molt agraïdes perquè hagin respectat els nostres costums i la nostra religió i hagin canviat una mica el menú. Ens ha agradat molt els plats que ha fet Eulàlia Fargas. l'Eulàlia, han sigut molt bons, els hem tastats. Ens ha ajudat a aprendre la cuina. També ens ha fet plats pensant en la religió musulmana, traient el porc i fent vedella. Estava tot boníssim i nosaltres utilitzem a la cuina diferents espècies que hem fet en aquests plats. Cilantre, per exemple, l'utilitzeu? Sí, utilitzem molt el cilantre com els romans i Sobretot a la festa de la vedella, del xai, doncs agafem aquesta espècie per ficar en uns ossos especials que fem nosaltres. Té que tenir una textura bona a la cuina, al plat. Sense cilantre i sense les espècies no tindria gust al plat, no tindria un to, una textura. Per començar, li agraïm que hagi canviat el menú especialment per nosaltres. Ja sabem, ja ens ha dit l'Ida, que és una nova recepta, realment és molt bona. M'ha agradat molt els pèsols, sobretot la barreja que ha fet de menjar, d'espècies, realment boníssim. La carn no l'he pogut provar, però realment també per grans dels meus companys. Per què no l'has pogut provar? Sí, Tot i que no era de porc. perquè no han tallat el cap. Només podem menjar la carn que s'hagi tallat d'una manera especial i si l'ofeguen es queda sang i no podem menjar-la. És a dir, que tot i l'esforç d'haver fet carn que no fos de porc, tampoc he pogut tastar la carn de vedella. Bueno, però l'hem cuinat, que també... Jo l'he passat bé cuinant i menjant els pèsols. Sobretot les torradetes aquelles que també les fem a casa, especialment per esmorzar, per la mateixa. Però les feu perquè al Marroc es fan o Sí, perquè... realment, amb Al Marroc també es fan? Sí, al Marroc també es fan. És a dir, que són internacionals les torradetes. Però amb el pa àrab. Com el fan? Amb el pa àrab? No, o també amb el pa normal. El pa de quin és? El pa de pita? Sí. Sí, el rodó. El rodó de pita sense llevat.